Sí, efectivament, un dels objectius d'aquesta escola bressol de Granollers on ens trobem és fugir d'aquesta idea de ser simplement un espai on deixar els nens i nenes majoritàriament quan els pares estan treballant. Per contra, reivindiquen la importància de l'educació entre els 0 i els 3 anys. Destaquen que aquesta primera etapa de la vida és molt important pel desenvolupament i que, més enllà de fer-ho dins de l'entorn familiar, fer-ho acompanyat d'un professional de l'educació té un valor afegit. I això en quin sentit? Doncs, per exemple, en l'àmbit social i emocional. Aquí els nens i nenes poden relacionar-se, aprendre a relacionar-se amb infants de la seva mateixa edat, però també perquè escoles bressol com aquesta compten amb instal·lacions que estan preparades perquè aquests nens i nenes puguin desenvolupar les seves capacitats motrius i experimentar. Conèixer sentits com l'olfacte o el tacte és molt important durant aquests primers anys de vida i a vegades a casa nostra no comptem amb les instal·lacions preparades per fer-ho. Nosaltres, per sort, he de dir que hi ha moltes famílies que entenen, o sigui, que comparteixen amb nosaltres, ja no que entenen, que comparteixen aquesta idea de l'educació en aquesta etapa i, per tant, independentment de que el pare o la mare treballi, pues entenen que l'infant ha de tenir contacte amb altres infants i ha de relacionar-se no sempre amb adults. Llavors, això, quan sents pues moltes vegades el que deia notícies, articles, sobre la necessitat de les famílies de portar el nen a l'escola perquè els pares puguin fer, perquè els pares sempre dic, bueno, però si nosaltres ens vam fer mestres per treballar pels infants, no per treballar per les famílies o en base a la necessitat de la família. Si fóssim un servei, entre cometes, servei a les famílies, dependríem de benestar i família i depenem del Departament d'Educació. I en canvi no som tractades sempre així. Tot plegat, com dèieu a l'inici, amb aquest objectiu de fugir d'aquest concepte que s'utilitzava més antigament de guarderia, les escoles bressol com aquesta de Granollers reivindiquen que són espais educatius més enllà de ser espais on poder deixar els fills i filles durant unes hores mentre els pares treballen.